Bueno, realment no vam estar 100% parades perquè vam estar entrenant molt. Teníem uns horaris superestablerts i durant el matí fèiem un gimnàs que ens enviaven a casa. Després ens connectàvem online i fèiem alguns entrenaments online juntes i a la tarda el mateix. Llavors no hem estat 100% parades. Vam estar treballant moltíssim totes a casa per si seguien els jocs, per qualsevol cosa. Vam estar treballant moltíssim. Bueno, m'ha donat molt temps per conèixer-me, per veure què puc millorar, què puc entrenar millor, que, bueno, per mi ha sigut com un parón i tornar a començar, però com amb més ganes i amb els objectius més clars encara. Bueno, aquest és el meu 10è any ja aquí al CAR. Vaig entrar que era superpetita, bueno, com les que estan entrant ara, no? Però encara estava primer de batxillerat, llavors són moltes fases que vas passant a poc. Vaig aprendre moltíssim de les noies que hi havia aquí, que s'estaven preparant per als Jocs Olímpics de Londres. Aquell any va ser superimportant per absorbir tot el que elles estaven entrenant. I pues, això, no? Doncs, a poc, cada any té el seu. He passat per moltes entrenadores i moltes companyes i de totes he après moltíssim. I bueno, quan vaig arribar jo era un equip molt fort que just havia arribat de Londres 2012, és a dir, vaig arribar just després dels Jocs. I bueno, el primer any va ser molt especial perquè estaven moltes de l'equip olímpic, l'Andrea Fuentes, la Ona, la Marga, l'Alba Cabello, la Thais, totes. Llavors jo em sentia com la formiga més petita dins d'aquest món de supergegants, com les veia jo. I bueno, però va ser un any que també vaig rebre tants inputs i tantes sensacions i tantes emocions i tantes coses per aprendre, que va ser un any molt, molt ple de tot. Una de les coses que he tingut molt present al confinament és que si hi ha algú que tenim és més temps per seguir entrenant, per tant, aprofitem-lo. I bueno, sí, tenim una temporada molt llarga d'aquí als Jocs, però bueno, part positiva, o sigui, estem treballant molt la tècnica ara i molt la base per poder arribar més que preparades als Jocs, encara més preparades del que anàvem a competir ara. Ara ens estem tornant a posar en forma i tenim molt més temps per millorar tota la tècnica base i tots els elements tècnics, i les coreografies estan muntades, per tant, es tracta de treballar-les i millorar-les.